El projecte Hidronet Baix Ter és una iniciativa desplegada a la regió nord-oest de la Mediterrània, al tram baix del riu Ter, per prevenir inundacions mitjançant solucions basades en la natura. En aquesta regió, les pluges intenses poden provocar crescudes ràpides de rius secs, de manera que en 6 hores o menys s'assoleixin pics de crescuda amb cabals molt importants. Quan l'aigua baixa ràpidament pels torrents i els sistemes de drenatge formigonats, potencia el risc d'inundació de carreteres, cultius i infraestructures importants. Les solucions basades en la natura, com les basses de laminació, redueixen el risc d'inundació per a pluges recurrents, de períodes de retorn baixos. Actuen alentint el curs de l'aigua i reduint-ne la velocitat i el cabal. Ens hem d'imaginar aquestes basses com prats de vegetació en els quals, gràcies a la modificació del relleu del terreny, l'aigua es pot retenir temporalment quan plou. El disseny d'aquestes zones de laminació pot ser multifuncional. D'acord amb l'objectiu, es recreen espais inundables compatibles amb usos agrícoles, closes o prats de dall, o usos urbans, espais verds destinats a l'oci. Alhora, aquestes basses temporànies ajuden la fauna i la flora autòctones, creant espais on els ecosistemes poden prosperar. Altres solucions basades en la natura són la retirada d'espècies invasores, com la canya americana, que pot bloquejar el flux de l'aigua durant una inundació, i la seva substitució per vegetació autòctona. Això crea un amortidor fluvial que protegeix els talussos dels cursos d'aigua i els espais i les infraestructures limítrofs i, alhora, millora la connectivitat ecològica i la qualitat de l'aigua. La ciutadania també té un paper important en la prevenció de les inundacions, per exemple, protegint casa seva de les avingudes d'aigua, mantenint nets els desguassos i seguint les recomanacions de protecció civil. Aquestes accions ajuden a garantir que les solucions naturals funcionin de manera òptima. Mitjançant aquestes solucions implementades de manera conjunta al territori, es redueix el risc enfront dels desastres naturals d'escala local i s'obtenen beneficis ambientals, socials i econòmics.